Nosaltres som un lloc on des de la Barcelona World Race, que evidentment ens posa al món en temes d'esport, però la pròpia Marató, la pròpia Marató de Barcelona, pràcticament la meitat ja són persones que venen de fora de la ciutat. Ara mateix estem veient doncs, que la venda d'entrades de mundials de natació pràcticament és gent que ve de fora, és a dir, és turisme esportiu. I nosaltres estem treballant en aquesta línia cada cop més. Aquests events s'expliquen a fora, però també volem que la gent vingui a Barcelona, igual que ve a veure doncs, cultura, doncs que també vingui per l'esport, i ho estem aconseguint, amb la triatló ens està passant igual. És a dir, cada cop més ens trobem que aquests esdeveniments esportius ens porten més gent. Ho estem treballant i aquí he de dir, bueno, ara mateix passa, per exemple, amb Montmeló, amb el circuit, no? La gran majoria de vendes que s'han fet d'entrades són de l'exterior. I per tant, aquí jo crec que la feina que està fent Turisme de Barcelona a l'exterior, venent precisament tots aquests esdeveniments esportius, ens ajuda doncs, precisament a poder situar Barcelona també en el món com a lloc per venir doncs, per fer turisme esportiu.